La Fundació Gala Dalí ha presentat el quart tram del catàleg raonat de pintures de Salvador Dalí que es pot consultar gratuïtament des del web de la Fundació. Inclou 128 obres d'entre 1952 i 1964. Aquest tram, com us he dit, inclou 128 pintures, hi ha més de 30 retrats, ja que inclou una bona part d'estades americanes que feia Salvador Dalí. Sabeu que va estar als Estats Units del 40 al 48, però després és una de les seves geografies, sobretot Nova York. D'aquests retrats la majoria estan en col·leccions particulars, d'aquí que ens hagi costat tant obtenir algunes dades. I ja per acabar m'agradaria dir-vos que per primer cop presentem tot el catàleg raonat en francès també. Per tant ja són 4 les llengües en què es pot consultar: català, castellà, anglès i francès. Des del Centre d'Estudis Dalinians es fa una minuciosa tasca per catalogar les obres. Aquest en seria un exemple. Tenim el retrat de Mon-Ling Yu Landegger, que la curiositat resideix en que és un retrat que no ha sortit mai de les mans del col·leccionista, que encara està a casa de la seva propietària. La propietària és la persona retratada, és la que veiem, encara és viva, i és l'únic retrat d'origen asiàtic que fa Dalí. Per tant, és un retrat en aquest sentit bastant únic, no ha sortit d'exposició, s'ha publicat poquíssim o gairebé mai, en cap revista o en cap catàleg, i una mica m'agradaria explicar-vos com hem arribat a trobar aquest retrat, que és aquí també la feina del catàleg raonat, com és anar localitzant i anar catalogant les pintures de Dalí. El nostre fons fotogràfic és una gran referència a l'hora de lligar caps quan trobem imatges. Teníem fotografies, encara no teníem a la persona identificada, però llegint correspondència el nom de Mon-Ling Landegger ens havia sortit amb anotacions que Dalí a vegades fa quan està en projectes amb un tros de sobre apunta noms. Això ens ajuda a saber que hi ha un projecte paral·lel amb què està treballant, que té a veure amb aquesta persona, i vam anar trobant fotografies d'aquesta noia que quan vam poder relacionar amb altres imatges, com per exemple uns esbossos que formen part també de material que té el centre d'estudis, coincidien. I en aquest cas, material de taller, que el material de taller és aquell material que nosaltres associem com el material que Dalí, com a artista, fa servir per elaborar una obra. En aquest sentit, veiem la retratada, que Dalí li ha fet una incisió a la cara, unes mides, veieu aquí que està marcat en vermell. La postura d'aquesta senyora coincideix perfectament amb el retrat que s'acaba fent. Aquest retrat s'havia publicat una vegada en una revista xinesa anglesa de Nova York, que d'aquí vam començar a veure per primera vegada la imatge i vam començar a poder associar totes les peces. Vam dir, aquesta és la Mon-Ling. El fet de publicar el catàleg en línia facilita l'ampliació de dades de manera continuada. Això ha permès, per exemple, incloure aquestes 2 obres de 1930 fins ara inèdites, La lliure inclinació del desig i Simulacre de la nit. Doncs bé, aquesta primera obra que us ensenyem, que és el Simulacre de la nit, que és de l'any 30, doncs és una obra que hem aconseguit tenir coneixement d'ella gràcies a la bibliografia. Com que contínuament anem comprant tant llibres com que anem treballant amb hemeroteques de tot el món, doncs cada cop tenim més accés a més publicacions i aquest seria un exemple d'una obra que fins avui no estava publicada, a partir d'ara sí, perquè gràcies sobretot a la feina del buidatge bibliogràfic. El catàleg raonat inclou fins a dia d'avui 758 obres pertanyents a més de 100 col·leccions diferents. Queda per incorporar-hi la darrera etapa, des de 1965 a 1983.